vosaltres, apagueu el sofà i enceneu la tele. Passeu del sofà, els badalls i el comandament a distància al carrer l'emoció i l'acció amb la Wikitele. La Wikitele és un espai pensat per a que moltes persones puguem nodrir-nos de continguts aprofitant eines virtuals. Si tens vídeos que has fet o que creus que cal difondre, ens els pots passar gràcies a aquest espai. No marxarem de Sant Antoni. Contra l'expulsió del veïnat volem seguir sent barri. No hi hem demanat així de dir, ei Marc, reclama alguna cosa, explica alguna cosa... Bé, doncs què dir? Què dir davant de tot aquest panorama, de tot aquest panorama tan desolador, on tot de fons d'inversió, sense ànima, sense escrúpols, es carrega escoles, es carrega tot, i ens condemna a una espècie de monocultiu de comerç, com ara serien tot dedicat al turista, que si bars, que si lloguers de patinets, de bicicletes, sense anar traient la vida del que és el barri. Ens expulsen a tots, a totes. Llavors, doncs, què podem dir? Què podem dir davant d'aquestes coses? Doncs tenim, jo crec que tenim molt a dir, tal com deia la Úrsula. Jo crec que és una cosa que, si més no, hem de plantar-li cara, hem de dir que no hi estem d'acord i això és el mínim. I ens hem de mobilitzar, hem de fer front a tots aquests intents de fer-nos fora. Perquè també a l'hora que estan tancant, que tanca aquesta escola, també m'han dit que també tanca una escola a Bressol, l'escola Bressol Viladomat. Jo aquella escola no hi vaig anar perquè anteriorment es deia Petrus. A l'escola Petrus, a la guarderia Petrus, que és com es deia aleshores, doncs, bé, jo hi vaig passar a la meva primera infància i tinc molt bons records d'allà. Potser no és l'escola Bressol que tots desitjarien, doncs, més escoles bressols públiques, que són de més qualitat, on la gent està millor pagada i on el tracte és bastant bo pels nens petits. Però sense escoles bressols públiques, què més podem fer? Vull dir, com a mínim tenir l'oportunitat de que els nens petits vagin a una escola del seu barri. I bé, clar, les escoles bressols aquestes, com l'escola Griselda, no són pels turistes, no interessa. Vull dir, és això. No sé què ens volen convertir en Sant Antoni, barrio de vacaciones o alguna merda així. Doncs, bé, doncs sense res més a dir, perquè, joder, és que és greu la cosa, eh? És un no parar, és constant, és una força sorda, contínua, però l'únic que podem fer nosaltres és assenyalar-ho, fer-ho visible i lluitar i solidaritzar-nos entre totes per fer-hi front. Moltes gràcies per haver vingut. Vull dir una cosa, que aquest anava a ser el meu últim any en les escoles Griselda i m'anava a canviar d'escola a l'institut. Però a mi m'agradaria que aquesta escola hagués estat oberta per als altres nens que podien haver seguit en aquesta escola, perquè aquesta escola a molts nens els van agradar i això. I també a mi m'agradaria haver visitat l'escola després d'anar-me. Rafi, quant de temps has estat a aquesta escola? He estat 9 anys, des de P3. I què és el que més t'ha agradat de l'escola? Totes les persones que he conegut. I per què penses que hauria de seguir oberta? Perquè aquesta escola formava part de molts alumnes que també anaven a seguir en aquesta escola, però s'han hagut de canviar perquè la tanquen. Però a molts els hauria agradat estar en 6è per les activitats que fan o estar en altres cursos per haver conegut més coses i haver aprengut més. Moltes gràcies, Rafi. Hola, bona tarda a tots i a totes. Jo parlo com exalumna, mare d'alumnes i presidenta de l'AFA. Això que ens ha passat, tenim molta, molta pena al cor, perquè érem una família. Jo vaig tindre fills i volia que visquessin la mateixa experiència que jo, de poder anar a la mateixa escola on vaig anar jo, inclús hem compartit professors, hem sigut tots una família
i sentim molta pena al cor d'aquest tancament. I sobretot també no són només les famílies que ara ens tenim que separar, nens que separen dels amics, sinó també ens fa molta pena per l'equip professional que n'hi havia, perquè són uns professors magnífics i magnífiques persones. I esperem que tinguin molta sort i vagin on vagin, segur que els nens que tinguin tindran la mateixa sort que han tingut els nostres. Gràcies. No marxis, m'has esperat a mi. Jo sóc la Rocío, jo he estat directora els últims 4 anys. Han estat uns 4 anys molt, molt durs, però hem après molt i sobretot ens portem l'amor de totes les famílies, dels companys i dels alumnes, sobretot, que han estat el més important. I res, moltes gràcies. Del barri de l'associació Talia Olímpia i us volia fer algunes reflexions. Primer començaria pels meus orígens i diria que Teruel també existe. I algú diria, què passa aquí? Bueno, passa exactament al contrari. Vull dir, tenim unes ciutats com Barcelona, com Madrid, que estan creixent d'una manera imparable, i tenim uns altres territoris com Teruel, com Sòria, etc, que s'estan morint per manca de població. Realment, aquest model capitalista destrueix per una banda les ciutats i per una altra banda destrueix els pobles. Quin sentit té que avui hagi llegit al Facebook que el nord de Madrid es farà una ciutat de 250.000 habitants? Vull dir, clar, la meva idea és dir, bueno, per què no se'n van a Terol? Vull dir, a part dels 20.000, doncs ja serien 270.000, no? És el model de la burgesia catalana, és el model de la burgesia de Madrid, vull dir, és city for sale, vendre's la ciutat, com l'altre dia es feia en aquest documental del 33. És a dir, aquí està el negoci, i no és una cosa estranya que sigui Núñez i Navarro, vull dir, gran representant de la venda de la ciutat, i aquí es fa el negoci, és l'especulació. Llavors, clar, tindrem un barri, tindrem una ciutat de Barcelona com Lloret. Aquest ambient de Lloret ja està instal·lat a Sant Antoni, ja està instal·lat al Raval. Són molts els grups de joves, majoritàriament homes, que de tant en tant van cantant, van liant-la, van tirant petards. Vull dir, hi ha un ambient al barri, a vegades, realment fort en quant a molta població, que ve únicament pel tema del turisme. Bueno, jo no vull viure a Lloret, m'agradaria que Terol fos una ciutat més i la província més equilibrada, i això, pues, bueno, a veure si es pot revertir, cosa que veig difícil perquè aquest capitalisme està realment malalt. O sigui, el detonant va ser el lloguer. Això va ser el detonant, que se'ns acabava el lloguer i era un detonant. Però les raons són mil diverses, que no és només Núñez i Navarro, és un munt de coses que han passat i que en un moment o altre o canviàvem de local o aquí no podíem seguir. Volia que quedés clar això. Val? Gràcies. Hola, bona tarda. Em dic Pau i sóc un dels antics veïns d'aquí del carrer Parlament número 1. Sóc un dels molts familiars i amics que vam viure aquí en el carrer Parlament molts anys. Jo concretament vaig viure-hi 28 anys, fins que un fons buitre d'aquests van comprar l'edifici, etc. Ja ho sabeu, totes aquestes històries tan tristes. Només volia comunicar-vos que em sento molt, molt trist. Em fa molta pena que l'escola ja no estigui aquí. Jo ja no visc en aquest barri, però un barri sense el soroll dels nens que van al col·le, que surten del col·le, un barri sense la vida dels nens i les escoles, ja no és un barri, és una cosa... En fi, només vull dir-vos que em fa molta pena i és una llàstima, i espero que seguim amb la lluita i que es torni a obrir una altra vegada l'escola aquí i ens quedarem en aquest barri i no ens fotran fora. Vale. De l'escola, un ex-alumne...
soc, bueno, era un alumne d'aquí, faltava un any per acabar, no? Sí? Sí, un any. Sí, faltava sisè per fer, i la nostra classe esperàvem, volíem anar a sisè perquè... Per fer un tancament, per fer un tancament de tot plegat, clar que sí. Perquè volíem estar tots junts i també per fer tots junts colònies. I al final no ho vam poder fer, però vam fer una altra cosa a la nostra classe. I... I quan ens van dir que el col·le tancaria, la nostra classe ens van posar molt tristos i ens van posar a plorar. I no volíem anar a una altra escola perquè som amics i sempre serem, i perquè no volíem separar-nos. Però la nostra professora ens va dir que sí, o sea, que en l'altre col·le que anirem farem més amics i tindrem més companys. Aviam. Bueno, molt bona tarda a tothom, gràcies per venir. En principi, bueno, una mica així com a portaveu de FEM Sant Antoni, doncs evidentment estem molt dolguts per al tancament de l'escola Griselda. Normalment sempre que puguem, recordem que som un barri molt maltractat, som un barri que té manca d'equipaments, és un barri que no té institut, és un barri que és com Igualada, imagineu-vos Igualada sense institut, per exemple. Normalment les administracions ens diuen, no, és que en els barris del voltant doncs, sí que hi ha més instituts i tal, però clar, la gent que viu aquí no té els punts, vull dir que un senyor que viu, jo què sé, més amunt a l'Eixample, que viu al Poble Sec, i tal, per tant, hi ha una dificultat per escolaritzar els nanos, per trobar escoles bressol, etc etc. Per tant, d'alguna manera, si juntem que som un barri molt gentrificat, on pràcticament estem plens de bars, els preus dels lloguers són inassumibles, els preus dels locals comercials també, d'alguna manera el teixit social, vull dir, s'aguanta perquè és un barri amb molta història i és un veïnat combatiu, i d'alguna manera estem fent els, entre tots, una mica un esforç per mantenir aquest teixit social. Però la veritat és que el nivell de pressió que Sant Antoni pateix és molt gran, i aleshores, vull dir, aprofito per dir-vos que som FEM Sant Antoni, que ens reunim els dimecres a cada 66 per fer una mica d'un speech, no? I que d'alguna forma és necessari, diguem-ne, que aquest sentit de barri, de suport mutu, tant si quan ens trobem en casos de desnonaments, perquè tots som candidats, vull dir, hem de tenir clar que qualsevol parella d'aquest barri, si un es queda a l'atur, doncs no pot afrontar lloguers superiors a 1.000 euros. Vull dir que estem en una situació que potser els que ja són grans com jo, si ara jo vingués a viure aquí a Sant Antoni, jo segurament amb la meva parella igual hauríem de marxar, vull dir, en les condicions que teníem abans. Per tant, hem de ser conscients que d'una banda hem d'intentar ser solidaris i per tant recolzar a la gent que es troba en situació d'exclusió en moments determinats, però també hem de ser, de recolzar-nos en situacions de molts tipus, no? Hem tingut el cas, per exemple, aquí ara aquí a Sant Antoni 20, la Ronda Sant Antoni, d'un pis que de fet es pot convertir en un arcopís. Doncs d'alguna manera, davant de situacions d'aquestes d'emergència veïnal, hem de ser capaços de donar-nos suport. I per això us recordo que ara hem començat vacances, però vull dir que a partir del setembre FEM Sant Antoni estem sempre a Calabres 66, que és un espai veïnal que és de tots vosaltres, que és un espai veïnal, vull dir, que és autogestionat, vull dir, que, per tant, és un espai que està al servei de tots vosaltres, i és bo que hi sapigueu i que sabeu que allà teniu un espai on reunir-vos, i que, bueno, que allà FEM Sant Antoni i estem pel que faci falta. No? Bàsicament, no sé, això és el que us volia dir, vull dir, gràcies per venir aquí i fem barri, o sigui, el barri l'hem de fer entre totes i hem de ser una mica resistents, per tant, visca!